Doncs, evidentment, avui és un dia molt trist, molt dur, per tots els demòcrates. Qualsevol persona que tingui una mínima consciència de drets humans, de país, no pot sinó indignar-se. És, de totes maneres, una indignació que no podem deixar que sigui desànim. Ara més que mai hem d'estar junts, hem de treure els nostres presos de la presó i hem de guanyar-los a tots arreu. Hem de guanyar el feixisme, perquè estem parlant de feixisme, als carrers i també a les urnes, a totes les fires. Per tant, s'obre un moment que té una part dura i dolorosa, però que també ens esperona a lluitar més fort per un objectiu que ens falta de la república i de la llibertat. Ara mantenir la calma, costa, no? Bé, la calma la mantindrem sempre perquè som un poble pacífic, perquè estem guanyant tot aquest procés pacíficament i acabarem pacíficament. Va començar molta gent junta i acabarem encara més gent del que vam començar, sempre pacíficament. Gràcies.